aquest? Manel Mas. Estem fent un documental del Maresme, a peu. Estem parlant tot de gent que va ajudar a fer el Maresme entre l'any 80 i el 2000. I els preguntem si creuen que existeix avui dia el Maresme. Per tant, ei, càmera! Podem gravar o no? És pel Maresme. Tu, el que diguis. Sí. No, ja ho ha dit. La trobada amb tu és casual, eh? Hi ha una cosa que em va explicar una vegada que si no, no sentirà. en Cuyàs, però és que aquests dies, per una altra circumstància, venim de veure en Cuyàs, l'hem ho he entrevistat. viscut, que és com expliquem a un que ve de fora què és els nostres municipis. Una persona ve de l'altra d'Amèrica, aterrissa aquí, baixa al Prat i li dius anirem a Mataró. I del Prat a Mataró ell veu, en el concepte de ciutat americana, una única ciutat. Aquesta idea nostra de dir que hi ha allò Barcelona, Badalona, el Masnou, Premià, Vilassar, Mataró, vull dir, un que ve de fora diu aquests de què cony parlen? En aquest context, les identitats locals, per això, tenen espai? No, perquè, entre altres coses, home, com vols parlar d'identitats locals, per exemple, a Cabrils, que fins a l'any 80 eren 800 i ara en són 8.000? Quina identitat local té Cabrils? Els 800 encara es pensen que estaran al seu poble, però és que ja n'hi ha 8.000, ja hi ha institut a Cabrils, una cosa que jo no m'hi hagués pensat. Quan veus els pobles d'aquí, quan hi passes a dintre i veus allò com està el món d'avui, quines botigues hi queden? Hosti, el centre ja és o el Prica o el Continente o el Manel, que et veig molt global. Això d'estar a Espanya jo veig que... Jo no et recordo així. A veure. Jo no et recordo així. Manel, sembla que t'hem d'interrompir pilment la teva gèstica. La teva estació de... Hem quedat amb el Josep Calleja, que és la següent entrevistat. A tu t'hem agafat així el vol, però ens ha anat molt bé. Que vagi bé, eh? Bona sessió, eh? Adéu-siau. Molt de gust. Adéu, Adéu, parella, que vagi bé això. Josep.